Via 2 para a totes les estacions excepte el Prat de Llobregat, Bellvitge. R2, Barcelona, Estació de França. Vía 2, tiene parada en todas las estaciones excepto el Prat de Llobregat, Bellvitge. Senyors viatgers, els informem que els trens de la línia R7 no circularan entre els dies 24 de desembre i 8 de gener. Tota la informació està disponible a les estacions, al web, apps de Rodalies de Catalunya i al telèfon 941 0041. R2, Barcelona, Estació de França. Via 2 para totes les estacions excepte el Prat de Llobregat, Bellvitge. R2, Barcelona, Estació de França. Vía 2, tiene parada en todas las estaciones excepto el Prat de Llobregat.